Gairebé 600 gironins s'examinen entre avui i dijous a la convocatòria extraordinària de les proves d'accés a la universitat. Els exàmens han començat avui a les 9 del matí amb la prova de llengua castellana i literatura, continuant al migdia amb la prova de llengua estrangera. Bon dia i benvinguts a l'informatiu migdia. Les dades de matrícula d'aquesta convocatòria extraordinària de les PAUs reflecteixen un petit augment en el nombre d'estudiants inscrits. De seguida en parlem, abans però fem un repàs a la resta de notícies destacades d'avui dimarts 3 de setembre. Aquest any el Museu d'Història dels Jueus de Girona s'adhereix a les Jornades Europees de Cultura Jueva. El lema d'aquesta edició serà la família. Està previst que hi participin un total de 37 països europeus. Canvia la normativa a l'hora de comprar i instal·lar cadiretes de cotxe per nadons i nens. Des d'aquesta setmana, les que es comercialitzin hauran d'estar homologades sota el reglament R129, que substitueix l'anterior, l'R44. Era un reglament de l'any 1981. Nou dia històric pel Girona Futbol Club, ja que aquest mateix matí s'han posat a la venda les entrades pel primer partit de Champions a Montilivi. D'aquesta manera, els socis gironins, els quals els va tocar el primer partit en el sorteig per la compra d'entrades, i els 1.000 més antics, ja poden comprar-les per al duel contra el Feyenoord. Avui dona el tret de sortida la convocatòria extraordinària de les PAU, les proves d'accés a la universitat, amb un total de 590 estudiants gironins, una xifra lleugerament superior a la de l'any passat. La Facultat de Ciències Econòmiques i Empresarials de Girona acull des d'avui fins dijous la convocatòria extraordinària de les proves d'accés a la universitat, les conegudes PAU. A Girona s'hi examinen un total de 590 estudiants, una xifra lleugerament superior a la de l'any passat, quan s'hi van presentar 569. Les proves han arrencat a les 9 del matí amb la prova de llengua castellana i literatura. Les sensacions dels estudiants en sortir de les aules eren positives. Acabo de sortir de l'examen de Caste i molt bé. Pensava que seria més difícil, però estic satisfeta. Bueno, crec que de 100. Pel 5 arribo. Bé, jo crec que bé. Tipo, no sé, més o menys jo crec que un 7, 7 i mig. Al migdia ha estat el torn de la prova de llengua estrangera, mentre que a la tarda alguns dels estudiants s'han examinat en específiques com física, geografia o fonaments artístics. Anglès fàcil, jo tinc confiança en anglès, soc bona, sí. Però ara després crec que el dia següent tinc història, mates i química, que ahir, uf, és complicat, i el dia següent català i bio, que per bio has d'esperar 4 hores, però bueno. Una mica complicat, perquè a mi, jo vaig anar a setembre per mates i m'he apuntat a mates de social i mates de científica, així que veurem. A veure què. Una convocatòria de setembre que acull a tots aquells estudiants que o bé no es van poder presentar a les PAU del juny per haver suspès alguna de les assignatures de batxillerat o que, d'altra banda, van suspendre la primera convocatòria de les proves d'accés a la universitat o necessiten una nota més alta de la que van obtenir. Per anar a pública necessito un 10 en 800, però és una mica complicat, així que segurament anirà a privada i necessito un 5 només. I ofició. No és una carrera molt comuna, però té la seva dificultat. Però la nota depèn de la uni és alta o baixa. A la UAB és un 10 com a algú, però després en la UB i la UDG conjunta és un 6 o 7 com a algú. Doncs estic bé. No tinc massa preocupacions, la veritat. En tot cas, els estudiants coincideixen en les dificultats que els ha suposat estudiar i preparar-se per les PAU durant aquest estiu. És que ha costat, però ens hem esforçat més les últimes setmanes, això és veritat. Però, bueno, poc a poc. He estat treballant i doncs no he tingut tant temps i en agost he començat 15 d'agost més o menys. Vaig anar a repàs de mates i les altres les he estudiat a casa. Unes proves que s'allargaran fins dijous amb gairebé 600 estudiants gironins que s'examinaran per obtenir la nota necessària per intentar accedir als estudis universitaris desitjats.
Ja s'han obert les inscripcions per a les 45 places del Servei Gratuït Espai Lector de Salt. El programa està destinat a nens i nenes de fins a 12 anys i es portarà a terme a l'equipament municipal de Mas Mota. Tot i que el servei serà gratuït, les places són limitades perquè l'aforament màxim serà de 15 nens i nenes en cadascun dels torns. D'aquesta manera es vol garantir un bon funcionament del servei. L'objectiu d'aquest espai és promoure l'acompanyament a la lectura, tenint en compte les necessitats dels infants. Aquest divendres serà l'últim dia per poder-se inscriure i l'horari previst és de 6 a 8 de la tarda. I ara una informació de servei pels qui hagin de fer servir cadiretes de cotxe per portar nens i nenes, ja que canvia la normativa. Des d'aquesta setmana, les que es comercialitzin hauran d'estar homologades sota el reglament R129, que substitueix a l'anterior R44 de l'any 1981. L'objectiu de la modificació és millorar la seguretat i la protecció dels nens en cas d'accident. La xarxa s'ha desplaçat fins a una botiga especialitzada pel tal que ens ho expliquen. Fins ara, la classificació de cadires i quina corresponia fer servir a cada infant anava en funció del pes del petit. Des d'ara, però, es tindrà en compte sobretot l'alçada del nen. L'objectiu és que els infants càpiguen dins l'habitacle de la cadira, de manera que quedin protegits el crani, les cervicals i l'esquena. Amb el canvi, també s'amplia el temps que els nens han de viatjar obligatòriament a contramarxa, una mesura que multiplica per 5 la seguretat i que fins ara només era obligatòria durant els primers 9 mesos de vida. Els nens han de viatjar obligatòriament fins als 15 mesos a contramarxa. És una qüestió física de que el cap pesa molt, per tant, quan més temps els portem a contramarxa és molt més segur en cas d'impacte, perquè és el que primer surt disparat. I, per altra banda, són cadires que estan testades amb impacte lateral. Per tant, és una millora a nivell de seguretat. A més, la nova normativa prioritza el sistema d'anclatge ISOFIX, que redueix el risc d'instal·lació incorrecta al vehicle. Les cadires que es regeixen per l'anterior normativa es poden continuar fent servir, però en cap cas es poden vendre, ni noves ni de segona mà. Nacional de Teatre Amateur va donar per finalitzada la seva edició de la millor manera possible amb la contractació d'una empresa especialitzada en accessibilitat. D'aquesta manera es va poder acollir de manera inclusiva tot aquell que va voler gaudir d'un bon moment de cultura. Aquest any el FITAC ha tancat la seva edició de la mà d'una empresa especialitzada en accessibilitat. La seva finalitat ha sigut fer les seves representacions més inclusives. Segons l'empresa contractada, ells han sigut capaços de fer gaudir als espectadors que presentaven una condició de ceguesa i sordesa. El procés que fem, aquí és per les persones cegues i problemes de visió, el tipus d'accessibilitat que es fa és audiodescripció. El que es fa és una persona va explicant tota l'acció que passa, no? Tot el que no són diàlegs, tot el que nosaltres veiem per la vista i som conscients a través de la vista, doncs com que les persones cegues tenen més dificultats per això, el que es fa és un àudio en directe, a més, que va explicant tot allò que va passant, no? Accions, doncs ara entra un actor, ara entra una actriu, ara passa això, ara obre una porta, trec una porta, no? I una mica explica tot el procés de tot allò que només es veu. D'aquesta manera, el festival ha volgut ressaltar que el teatre també es pot fer de manera inclusiva i per això l'expert en accessibilitat ens va mostrar que el procediment no és tan complicat com sembla, ja que aquells que així ho requerien només havien de portar a sobre uns aparells individuals. Sí, són uns aparells individuals, llavors hi ha un transmissió inalàmbric i cada persona portarà el seu receptor amb uns auriculars i en aquest auricular el que fan és anar sentint l'audiodescripció. En aquest sentit, l'expert també ens va explicar com funciona una audiodescripció. L'audiodescripció és el procés d'explicar per a les persones cegues o amb problemes de visió què és el que està passant a l'escenari. No? En aquest cas, doncs, per exemple, quan hi ha una acció d'actors que es mouen d'un costat a l'altre, clar, les persones amb problemes de visió doncs, els hi costa veure o no ho veuen directament. I llavors el que fa l'audiodescripció és explicar aquestes accions. Fins i tot el que fa l'audiodescripció és descriure personatges. No? Per exemple, hi ha una nena, la nena aquesta té uns 11 anys, va vestida de tal manera, aquell noi porta ulleres, amb el cabell blanc, una mica aquest és el procés d'audiodescripció. I és que tot això va fer que el FITAC pogués arribar a tots els públics amb un tipus d'entreteniment més que accessible.
Aquest any el Museu d'Història dels Jueus de Girona s'adhereix a les Jornades Europees de Cultura Jueva. El lema d'aquesta edició és la família i està previst que hi participin un total de 37 països. A Girona s'hi han preparat tres activitats que tindran com a finalitat aproximar a la ciutadania la història de les famílies jueves. Aquestes activitats seran gratuïtes i obertes a tots els públics. Les jornades s'allargaran fins al mes de novembre. Aquest darrer ha estat un cap de setmana frenètic a Vidreres. El municipi s'ha omplert de color, música i activitats de tot tipus per celebrar una festa major que acostuma a tancar l'estiu any rere any, no només al poble, sinó arreu de les comarques veïnes. Bona festa major a tothom! Vidrerencs i vidrerenques han començat el mes de setembre de celebració. I és que Vidreres ha celebrat la tradicional festa major del 29 d'agost fins al 2 de setembre. Malgrat que la programació es va encetar dijous, el pregó es va celebrar divendres a la nit. Abans del pregó, tant l'alcalde de Vidreres, Jordi Camps, com els regidors de Fires i Festes, Cristina Arcaya i José Berjaga, van dir unes paraules a tots els assistents. Després, el pregó va anar a càrrec de l'Sporting Caulers, que van realitzar un xou en clau d'humor. Durant l'acte també es va fer la presentació del pubillatge d'aquest any. Tot seguit, hi va haver un concert d'havaneres amb el grup Arjau i repartiment de ron cremat per tots els assistents. També hi va haver ball amb el grup Genions. La nit del divendres va tancar amb els concerts a barraques. Classe B va encetar la nit, seguits del vidrerenc Àlex Pérez. És un jove compositor, productor i cantant, reconegut per haver treballat amb grans artistes del panorama musical català. Ara estrena gira i nou disc, on parla de celebrar la vida i donar importància a les petites coses. Un dels plats forts de la nit va ser el grup mataroní de Tiets. Després de 5 anys component i compartint cançons, l'any passat van publicar el seu segon àlbum, Epic Solete, amb el que s'han consolidat com un dels grups del moment. La nit va tancar amb l'actuació de Wassa Corporation. Dissabte a la tarda es va celebrar, un any més, el tradicional Correbous, l'únic que encara es fa a les comarques gironines i que compta amb més de 30 anys de tradició. A la mitja part es va fer el Cerca amb Show de Santi Serra, un espectacle de cavalls on Serra demostra la seva passió i les seves bones maneres d'entrenar cavalls de raid, curses, salt i morfològic. De les activitats del dissabte, destaca el tradicional correfoc a càrrec dels Diables de l'Unyà, una colla de diables amb més de 30 anys d'història. El seu és un correfoc que s'allunya dels tradicionals. Una performance visual que combina percussió, castell de focs i una rua, amb una gran participació de gent que vol gaudir de l'espectacle ben de prop. És un correfoc que es pot viure des de dins, sent perseguit pels diables o des de fora, gaudint de l'espectacle, la música i la pirotècnia. La segona nit de barraques va comptar amb les actuacions de Boxing, un grup format per 5 joves amants del funk, el pop i el rock. Toquen versions d'artistes mítics com Tina Turner, Mecano, Fito i Fitipaldis o Jamiroquai, entre molts altres. També va actuar el grup valencià La Fúmiga. La seva proposta interpel·la el públic amb ritmes i lletres que s'han acabat convertint en himnes. S'han convertit en un dels grups preferits per ocupar els caps de cartell, amb més de 60 concerts durant el 2023. La nit del dissabte va tancar amb Stay Homas i Tutu Keke. La programació del diumenge ha comptat amb la novena trobada de vespes i motos clàssiques a l'antic escorxador. Una activitat que ha comptat amb un bon nombre de visitants que no han volgut perdre l'oportunitat de veure tots aquests vehicles clàssics. Seguint amb els vehicles de dues rodes, també s'ha realitzat una exhibició de trial del jove pilot vidrerenc Pol Pons, que amb només 6 anys ha deixat bocabadats a tots els assistents. La seva passió pel trial li ve de família, ja que el seu pare, el vidrerenc Isaac Pons, va ser subcampió del món de trial júnior el 2004 i subcampió d'Europa juvenil 250 el 2002. Totes les activitats que s'han celebrat enguany han comptat amb un gran seguiment i un èxit participatiu. També hi ha hagut activitats per als més menuts en aquesta festa major. A l'esplanada del pavelló ha tingut lloc el Holi Festival, una activitat plena d'alegria i de color.
Les cites s'inspiren al Festival Indie Holi, que es celebra a l'inici de la primavera. L'activitat per tota la família ha comptat amb DJs que han amenitzat la tarda. La programació del diumenge també ha comptat amb una actuació de la principal de la Bisbal, avui dia considerada com la primera cobla dels Països Catalans, sobirana de places i aplecs i una de les institucions musicals més prestigioses. La Festa Major de Vidreres ha tancat dilluns amb una missa solemne i diverses actuacions musicals. A l'espai el temps no passa en hores, passen somriures, passen il·lusions, en emocions. Passa entre i perquè a l'espai el temps passa en experiències. Espai Gironès, l'espai infinit. Stain, on hi trobaràs tot tipus de material per l'oficina, papereria, articles d'escriptura, copisteria, impressió digital i de gran format. Ens trobaràs al carrer Pompeu Fabra 10 i 11 de Girona. Benvinguts al show Rasca i Guanya d'Espar. Aquest setembre, per cada compra superior a 20 euros que facis a Espar, tens l'oportunitat de guanyar descomptes directes i entrar en el sorteig de 3 cotxes com aquests. Espar, sempre a prop teu. L'Escola Municipal d'Art obre les inscripcions per al proper curs a la Mercè, un centre cultural polivalent i pluridisciplinari que gestiona una àmplia programació d'activitats culturals relacionades amb l'art i les humanitats. Si t'interessa l'art, inscriu-te al proper curs. Preinscripcions del 2 al 8 de setembre. Sagaró. I arrenquem els esports parlant del Girona i d'un nou dia històric per l'entitat, ja que aquest mateix matí s'han posat a la venda les entrades per al primer partit de Champions a Montilivi. D'aquesta manera, els socis gironins, als quals els va tocar el primer partit en el sorteig per a la compra d'entrades dels partits de la primera fase de la Champions, i els 1.000 més antics ja poden comprar-les per al duel contra el Feyenoord, que es disputarà el proper dimecres, dia 2 d'octubre, a 6:45 de la tarda, en el que serà l'estrena de la Lliga de Campions al Feu Gironí. Es poden adquirir des d'avui mateix i la compra s'ha de fer a través del web del Girona. Les entrades estaran disponibles fins al dimecres 11 de setembre, un minut abans de les 12 de la nit. A partir d'aquí, i en cas que encara quedin entrades disponibles, s'obrirà un període per als socis als quals només els va tocar un partit, posteriorment per a la resta de socis i finalment per al públic general. Els preus per a socis oscil·len entre els 54 euros a gols i els 104 euros a tribuna superior. I cal apuntar que el seient s'assignarà de forma aleatòria en funció del sector de l'estadi que s'hagi escollit. Afegir que la UEFA ha acordat una reducció en el preu màxim de les entrades que els clubs locals poden cobrar als seguidors visitants en les seves 3 competicions masculines de clubs, la Lliga de Campions, la Lliga Europa i la Lliga Conferència. Per tant, el preu màxim de les entrades per als aficionats visitants serà de 60 euros a la Champions, 40 a la Lliga de Campions i 20 a la Conference League. I una altra data important pels aficionats gironins i gironines serà l'enfrontament del Girona contra el Barça a Montilivi, que ja té data i hora confirmada. L'equip gironí rebrà el conjunt blaugrana el diumenge dia 15 de setembre a 4:45 de la tarda, 3 dies abans de visitar el PSG en l'estrena de la Champions. Un Girona que rebrà el Barça, el líder en solitari de la Lliga, després de l'aturada de la competició pels partits de seleccions. La temporada passada el Girona va superar amb claredat els blaugranes per 4-2 al Feu Gironí amb un recital dels homes de Mitchell.
D'altra banda, informar que Yangel Herrera va patir una lesió muscular a l'adductor esquerre a Sevilla i està pendent de proves per saber quant de temps haurà d'estar de baixa. Així doncs, el migcampista és baixa pel doble partit contra Bolívia i l'Uruguai, que havia de disputar amb Venezuela durant aquesta aturada. Un jugador que ha estat la primera víctima de l'exigència del calendari. L'atleta olímpic estatal en 800 metres, Josué Canales, va visitar el campus d'atletisme del GEC per explicar als més menuts la seva trajectòria i el seu recorregut fins a participar als darrers Jocs Olímpics de París 2024. Josué Canales va quedar-se a tan sols 8 centèsimes de classificar-se per les semifinals dels 800 metres en els últims Jocs Olímpics celebrats a París. Un atleta format al GEC que s'ha convertit en referent per a molts joves i que ha visitat les instal·lacions de Palau per explicar-los la seva experiència i el seu recorregut als esportistes del campus d'atletisme. He vingut a estar una mica amb els nens del campus d'atletisme, explicar-los una mica com funcionen els Jocs Olímpics, com és una via olímpica i una mica el meu recorregut fins a arribar allà. L'objectiu és intentar vincular-los amb l'esport, que disfrutin de l'esport a dates de formació, que no s'estressin per arribar abans de temps i que, sobretot, això, que disfrutin de l'esport. Canales té molt clar que vol transmetre als atletes que pugen, perquè sap tota la feina i treball que hi ha al darrere d'un esportista d'elit, com és el seu cas i en el que ell s'ha convertit. D'aquesta manera, l'esportista es mostra molt agraït amb el que li està permetent viure l'atletisme. Al final, a mi l'esport m'ha donat quasi tot el que tinc ara mateix, vist d'això, i jo crec que a les edats petites és bo intentar transmetre els valors que pot donar la disciplina, que et pot donar un esport, o inclús la satisfacció personal que pot donar fer una marca personal, guanyar un campionat o aconseguir una medalla. El gironí, però, no oblida els seus inicis i guarda un record molt dolç de la seva etapa a l'entitat gironina. Jo sempre he estat molt cuidat aquí en el GEC. De fet, el meu pas per fer atletisme va ser donat per la Maria Simó i sempre vaig estar cuidat, o sigui, ho recordo amb molt de carinyo. Sí, i tota la meva etapa de formació he estat molt, molt content d'estar aquí. Així doncs, el debutant als Jocs espera vincular els nens amb l'esport, demostrant-los lo important que és gaudir en edats de formació i fent-los veure que amb esforç tot és possible. Un canal és que mitjançant molta paciència i dedicació ha assolit la fita més gran possible en el món de l'atletisme, com és el de participar en unes Olimpiades. I continuem parlant del GEC, perquè aquest passat cap de setmana la secció de pesca de l'entitat gironina va celebrar dos concursos molt famosos d'aquest esport. La 67a edició del concurs de pesca memorial Àngel Ponsatí i l'onzena en categoria infantil. El GEC va poder gaudir novament de dos concursos clàssics dins la secció de pesca de la seva entitat. Dos concursos de diferents categories. Un en amateur, com era la 67a edició del memorial Àngel Ponsatí, i l'altre en infantil. Uns campionats que busquen transmetre un ambient harmònic entre els seus participants. El 67 concurso de la Fiesta de Sarrià, y bueno, estamos como unos 56-57 pescadores distribuidos desde el Pedré hasta el Congost. Están todos pescando, o espero que todos estén pescando, que lo único que no pesca soy yo, que no he sacado nada, pero bueno, eso es lo de menos. Lo importante es que nos lo pasemos todo bien y que bueno, la armonía que tenemos todos los pescadores es buena y nos llevamos muy, muy bien todos. Era el 11 concurso de los pequeños, de la minada, hubo 26 participantes y bueno, muy bien todos pescaron. Y hacemos dos categorías. Si la categoría pequeña, que es de 3 años a 7, hubo un niño que tendría unos 5 añitos, hizo pues casi 5 kilos de pescado. Tot un èxit de participació el que van viure en dos campionats, amb un gran nombre d'afluència i de pescadors que es van animar a posar la canya al riu. D'aquesta manera, fins i tot els més menuts van gaudir d'una gran ballada pesquera. Y un sport que tiene una peculiaridad interesante. Un deporte, bueno, que desestresa. Cuando está estresado una persona, yo creo que se tendría que dedicar un poquito a la pesca, porque está muy bien.
Yo al menos en la pesca me distraigo, si sacas pescado bien, si no, pues no, no pasa nada, pero pasas un rato muy, muy agradable. Y si es en mar, pues eso ya para mí es lo máximo. Uns concursos competitius, ja que els pescadors que més quantitat de peixos recopilessin es veien premiats amb un obsequi, tal com assegura el cap de la secció de pesca del GEC, Nazario Moreno. Todos los concursantes tienen premio, hay pues como unos 30 paletillas de jamón, o sea que los 30 primeros pues tienen muy buenos premios. Y luego, bueno, pues casas colaboradoras que hay muy poquitas, pero bueno, siempre queda alguna cosa, y bueno, pues hay premios para todos. D'aquesta manera, el GEC no exclou a cap de les seves seccions i ofereix la possibilitat als més fidels d'aquest esport a poder gaudir de la pràctica d'una de les activitats econòmiques més primerenques de molts pobles del món. Abans d'acabar, fem un repàs al més destacat de l'informatiu. La Facultat de Ciències Econòmiques i Empresarials de Girona acull des d'avui i fins dijous la convocatòria extraordinària de les proves d'accés a la universitat. A Girona s'hi examinen un total de 590 estudiants. Aquest any el Museu d'Història dels Jueus de Girona s'adhereix a les Jornades Europees de Cultura Jueva. El lema d'aquesta edició serà la família. Està previst que hi participin un total de 37 països europeus. Canvia la normativa a l'hora de comprar i instal·lar cadiretes de cotxe per nadons i nens. Des d'aquesta setmana, les que es comercialitzin hauran d'estar homologades sota el reglament R129, que substitueix l'anterior, l'R44. Era un reglament de l'any 1981. Nou dia històric pel Girona Futbol Club, ja que aquest mateix matí s'han posat a la venda les entrades pel primer partit de Champions a Montilivi. D'aquesta manera, els socis gironins, els quals els va tocar el primer partit en el sorteig per la compra d'entrades, i els 1.000 més antics, ja poden comprar-les per al duel contra el Feyenoord. Aquí l'informatiu. Avui acabem amb una notícia diferent i ens expressem fins al Ripollès. I és que el degà dels concursos de gossos d'atura de l'Estat és d'aquella comarca, concretament de Ribes de Freser. Cada any, tot i que amb algunes edicions ininterrompudes, el municipi de la Vall acull aquesta cita on desenes de pastors acompanyats dels seus fidels amics demostren la seva complicitat i treball diari. Enguany la participació va superar la xifra establerta i els organitzadors van veure's obligats a deixar fora algunes parelles. Us deixem amb aquesta notícia. Tornem a les 8 amb més notícies. Gràcies per la confiança i que passin una bona tarda. El concurs de gossos d'atura de Ribes de Freser, el degà de l'Estat, ha arribat a la 60a edició i ho ha fet proclamant a la primera dona guanyadora del certamen. La Mireia Iandrop, després de 4 anys de dedicació, aconseguien demostrar la seva complicitat al camp. Tots dos pujaven fins a la primera posició dintre de la més de desena d'inscrits. I és que el de la Vall és dels més participats per ser el més antic, amb data de 1948. Fa uns anys teníem quasi problemes per trobar pastors, allò que va haver un canvi generacional, i va haver un moment que deia, hòstia, pastors, però ara no, ara tenim pastors. Inclús estem contents perquè els de fora de Catalunya ens coneixen i saben que ho fem bé i volen vindre. I es demanen sempre un moment per vindre, però bueno, a vegades pot ser, a vegades no. El concurs es realitza independentment de les condicions meteorològiques, tot i que la pluja de primera hora va espantar per la falta de públic, finalment res va deslluir la jornada i el bon temps va contribuir a l'èxit de la 60a edició del concurs de gossos d'atura. Si fos avui, és complicat, perquè avui tenim un ramat que és molt mogut, ha costat molt i la veritat és que es veurà ara amb la segona prova que només passaran 5 dels 14. Perquè, esclar, és que ha estat complicat, ha estat molt complicat. Però, bé, també es veu que els gossos fan el que poden, perquè, a més, lluiten, fan tot el cas, fan molt de cas amb els seus amos, pastors, no? I, mira, miren de fer-ho bé. Els organitzadors es mostren satisfets amb la bona participació i amb la quantitat de curiosos que any rere any s'apropen fins al municipal de Ribes per veure i viure una jornada única. Malgrat que per les parelles de pastors i gossos és un dia únic, és alhora l'evidència de molts mesos de feina.